La pregunta és si volem un parc als Horts de l'Asil o volem un pàrquing. Al final la pregunta és aquesta, parc o pàrquing? Nosaltres tenim molt clar el que volem i per això ho portem avui a la moció i ho portem aquí al ple. Volem que als Horts de l'Asil s'hi pugui construir un gran parc al servei del barri, un barri que a més, com el de l'entorn de l'asil, no té espais verds. Un parc amb zones de lleure per grans, per petits, també espai per gossos, amb horts urbans i espais per fer-hi tallers escolars. Els horts de l'asil són un espai a preservar i que moltes ciutats voldrien tenir i vostès el que volen fer és renunciar-hi. I l'aparcament. Sabem que en aquest barri hi ha una mancança d'aparcament. Sabem que hi ha un problema amb l'aparcament i per això el proposem fer darrere l'escorxador. Ens sembla absolutament lògic el que estem proposant. Darrere l'escorxador hi ha un solar municipal disponible per a aquest ús, per fer-hi aquest aparcament i que pot ser l'aparcament de l'equipament cultural de l'escorxador com a centre cultural, com ens l'imaginem nosaltres. A més, aquest solar està connectat directament a l'Avinguda Gaudí, per tant, evitaríem trànsit rodat dins del barri si l'aparcament el situem aquí a l'escorxador. I a més, ens permetria acabar l'eix de vianants que connecta Aurora amb Calfont, per tant, aquella zona amb el centre de la ciutat, tot pacificant el carrer Milà i Fontanals. El que plantegen vostès és un disbarat. 300.000 euros per renunciar en aquest espai natural dels Horts de l'Asil, més pagar cada any 14.000 euros de lloguer per un període de 10 anys, ens sembla que no és el que toca. Per tant, demanem al govern de Junts que recapaciti i que deixi aquesta febre de convertir tots els solars de la ciutat, tots els solars que troba buits a la ciutat, en un pàrquing. Perquè si vostè no portés 12 anys de govern, sinó que en portés uns quants més, el Garcia Foses no seria un parc. Vostè hagués agafat aquell solar i l'hagués convertit en un pàrquing. El parc de l'estació no seria un parc. Aquell solar avui seria un pàrquing. El parc de la Solidaritat no seria un parc. Avui seria un pàrquing. Si aquest hagués fos el criteri d'altres governs, que per sort, quan va governar el nostre espai polític, el criteri era un altre d'oferir més espais públics a la nostra ciutat. Només deixi'm-li afegir que davant la Igualada grisa que ens proposen vostès, el govern de Junts, nosaltres proposem una Igualada verda i no només nosaltres, sinó gairebé 500 signatures que ja han recollit Igualada pel Clima i diverses entitats ecologistes.